Benvolgut mestre Bertomeu Massanat, seguidors i lectors de Cap Vermell, regidors i regidores, amics tots, bon vespre. Sigueu benvinguts a la gala del lliurament del 16 Premi Cap Vermell en l'edició corresponent a 2015. Com tots sabeu, el Premi Cap Vermell 2015 ha estat concedit a mestre Bertomeu Massanat Nebot, per decisió unànime de la Junta Directiva de la nostra associació. Agraïm a mestre Tomeu l'acceptació del nostre guardó. Al mateix temps, li manifestam el nostre reconeixement per la seva llarga trajectòria de servei generós i desinteressat al nostre poble. Com dèiem, quan anunciàrem la decisió de lliurar el nostre premi anual a mestre Tomeu, pensant que quan ell encara gaudeix de bona salut física i mental, quan encara es troba en perfectes condicions per a valorar aquest nou reconeixement, Cap Vermell havia d'aprofitar la vinentesa per retre-li homenatge i per incorporar-lo a la nòmina dels nostres guardonats. I és que, com també dèiem setmanes enrere, no ens hauríem perdonat mai que el nostre premi no comptés amb el nom de mestre Tomeu, una de les persones que més han fet per la música del nostre poble en tota la història. Així que anem per feina, és a dir, anem al lliurament del nostre premi. Amigues i amics de Cap Vermell i del nostre premiat, gràcies per la vostra presència en aquest acte. Gràcies pel vostre suport. Com haureu vist i escoltat, la primera sorpresa agradable de la vetllada l'ha constituïda la reaparició a aquesta hora baixa de la rondalla, músics que varen néixer amb el nom d'Euterpe i acabaren sent a plec de cavallins. Els seus membres han obert aquest acte i els tornarem a escoltar d'aquí uns moments. Aquesta agrupació, en els orígens de la qual també hi trobam mestre Tomeu, ha reviscut puntualment per sumar-se a la festa i estar al costat de qui en fou el seu impulsor. I ho ha fet de la millor manera que ho podia fer, posant-hi música. Moltes gràcies, Rondalla.